Estem amb Judit i Sílvia, que són les dues reines de la Morterada. I a més són mare i filla, no és així? Però això de fer reina major i reina infantil és ja una costum o ho heu ficat en guany nou? No, és nou d'enguany, perquè enguany com fem el 25 aniversari van dir, vinga va, i com jo era la reina i ella la xiqueta més gran, van dir, us aprofitem i fem reina infantil. A casa doble feina, no? Al ser dos reines. Sí, però molta il·lusió, moltes ganes i molta il·lusió. I Judit, el vestit a tu te'l fa ta mare, la reina, o què? O també ajudes tu? Has ajudat una mica? També li ha tocat descansar, també. També? Sí. Sílvia, i com va anar la presentació a la plaça Baus? La veritat que molt de fred perquè 4 hores allí detrás, però després molt bé, el ratet de fora, molt bé, enseguida va passar i molt bé, vam disfrutar molt. I les reines estem molt contentes, molt unides, la veritat que molt bé. La Morterada és una de les més veteranes del Carnaval, no? Sí, ja enguany 25 anys. 25 anys. Sí, sí. Molt bé. Gràcies. Vale.